pregunta per Benet Salelles és si és compatible estar negociant aquests comptes, com s'ha fet amb Junts pel Sí des de la CUP, senyor Salelles, i alhora manifestar-se, en certa manera, contra aquests comptes, que és el que va passar dissabte. A veure, jo no, jo no plantejaria així la contradicció. Jo el que diria és que és perfectament coherent a seure's a negociar i demanar uns comptes doncs, que sobretot tinguin en compte la situació d'emergència social que viu una part important del país i al mateix temps acompanyar aquesta negociació amb mobilització al carrer i amb demandes al carrer que permet invisibilitzar que moltes de les coses que posem sobre la taula són coses de majoria de país, de majoria social i per tant de sentit comú, eh? Jo no ho veig, no ho veig contradictori perquè precisament el que nosaltres sempre hem predicat és que les coses es guanyen d'alguna manera fent precisament això, sortint al carrer. Ah, el president, el vicepresident, Junqueras i conseller d'Economia quan explica els comptes que aprovarà la setmana que ve el govern, diu que amb tots els acords als quals s'ha arribat es puja amb 180 milions d'euros aquells 800 i pico milions d'euros que ja es van aconseguir en els comptes que finalment no es van, no es van, no es van aprovar mm -hmm. i que eh, tornem a estar davant uns comptes que prioritzen la despesa social. quina és la crítica de la CUP als comptes tal com els aprovarà el govern dilluns que ve, que, dimarts que ve, que entenc que, que no hi haurà canvis substancials en aquesta setmana. Les negociacions estan eh, tancades? Estan és dir, totalment tancades. tancades i s'ha arribat fins on s'ha arribat, que ara parlarem de quina és la plapetja de la CUP en aquestes negociacions, mm -hmm. però quina és l'esmena principal doncs, aquests comptes per part de la CUP? Jo crec que l'esmena principal és que no hem aconseguit eh, ni augmentar ingressos i ni augmentant despesa, que seria la conseqüència d'haver augmentat en ingressos. i que aquesta... Aquests 180 milions d'euros no són un augment d'ingressos? A veure, d'un pressupost que té un total de 37.000 milions d'euros, jo crec que és, és, és interessant i sempre és positiu que hi hagi mm -hmm. un augment d'ingressos, perquè vol dir que estem augmentant no, la, la capacitat pública d'alguna manera d'intervenir en l'economia. Però a nosaltres ens sembla que havia de fer un gest molt més, molt més destacat. No s'hauria de posar-hi una xifra, eh? no sé si haurien de ser aquests mil milions eh, que, diu, que diu alguna gent, perquè sempre qualsevol xifra que posem sobre la taula hem de dir com, com hi arribarem uh -huh. i de quina manera. No? Però el que està clar és que nosaltres posem sobre la taula mesures fiscals per augmentar els ingressos, pràcticament cap d'elles ha estat atesa, i nosaltres posàvem unes prioritats socials al damunt de la taula, que tenen sobretot a veure amb la reversió de retallades, i pràcticament no, no han estat ateses. Per tant, com a model de pressupostos, s'allunya molt del que nosaltres pensem que hauria de ser en aquest moment aquest país. Quina, quin és el segell de la CUP en, els que, en els que... vostè pràcticament diu que no ha estat atès res? Per tant, hem d'entendre que en aquest, en aquest projecte de pressupostos que s'aprovarà, la CUP què hi ha portat? Primer, hi ha un tema de marc, que per nosaltres és molt important perquè s'entengui la diferència entre la posició que adoptem ara i la que vam adoptar al sí, mes de juny, sí. que, que aquest marc es diu referèndum. Eh? És una petició que no és, de la, que no és només de la CUP, que és de sectors molt amplis de l'independentisme, però aquest element, evidentment, genera un, un context totalment diferent. No? Però després, com a, com a coses que sí que s'hi sí han pogut veure, clar, nosaltres, insisteixo, en, en augment d'ingressos, doncs no s'ha tocat cap dels impostos que per nosaltres era importantíssim, no? els impostos cedits, eh, i de fet hi ha qui ha fet bandera de que no s'han tocat mm. aquests, aquests impostos, però és cert que s'ha introduït un, un impost que és a proposta nostra i que és interessant, no? que va en la línia de l'impost de grans fortunes que es va implementar a Guipúscoa per part de, de Bildu en el seu moment i que després PNB-PSOE van eliminar quan van recuperar la, la Diputació de Guipúscoa, i, per tant, aquest, aquest és un element interessant, no? que va a buscar doncs, tots aquests béns que estan amagats a través d'empreses, de, de, societats, no? i que són béns de, moltes vegades béns de luxe i que no tributen de cap manera. Per tant, posar la mirada, sobretot, en qui més té. Aquest Però això com element. es farà? Perquè això es diu que es farà amb una llei que potser uh -huh. tampoc entrarà ara juntament amb els pressupostos. No, no sí, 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 És imprescindible que això tingui tramitació simultània amb els pressupostos. Es farà amb una proposició de llei que presentarem conjuntament Junts pel Sí i la CUP eh, segurament el mateix dia en què entrin els pressupostos al Parlament i s'aprovarà en cas que s'aprovin els impostos, els pressupostos, el mateix dia que, que s'aprovin els pressupostos. Per tant, ha de ser una tramitació simultània. Simultània. Vostè no, no accepta una, altra, una altra tramitació d'això, eh? No, no, perquè és un dels elements, d'alguna manera, que ha estat posat sobre la taula en la, en la negociació i, tot i que per nosaltres és insuficient, doncs és un dels elements que la CUP ha guanyat en aquests pressupostos. No? Pel que fa al, a l'IRPF, el tram autonòmic que, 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 es, que es podria modificar. Aquest va ser eh, segurament un dels motius de desavinences a l'anterior negociació de pressupostos i l'altre dia parlàvem amb, amb Lluís Salvador, secretari d'Hisenda, i quan li dèiem això per què no s'ha abordat, diu només s'ha abordat eh, coses en les quals s'ha pogut arribar a un consens. I és evident que en això, eh, entre Junts pel Sí i la CUP, eh, i no sé si fins i tot dins de Junts pel Sí, no hi ha, no hi ha consens. Això vostès preveuen eh, presentar alguna esmena en aquest sentit en el decurs del tràmit, perquè vostès han garantit que això entra a tràmit, però no sabem com acabarà la votació d'aquests pressupostos. Nosaltres el que, el que tenim garantit d'alguna manera és, és el que passarà el dia 20-21 de desembre, que és el dia que es vota l'admissió a tràmit dels pressupostos. A partir de llavors eh, tenim molts dies per davant, no? un parell de mesos com a mínim, per veure exactament com acaba cadascun d'aquests temes de, de debat. Per nosaltres el tema de l'IRPF parlem sempre de de gravar més, doncs el qui té el que guanya més de 60.000 o de 90.000, eh? Això a vegades també tenim cert debat sobre quin hauria de ser el topall mínim i d'augmentar la progressivitat en aquests en aquests trams. Aquí tenim discussió, no? perquè la gent del PDeCAT diuen no? és que 60.000, 90.000, 120.000 és gravar les classes mitjanes. No? I llavors nosaltres diem, per nosaltres les classes mitjanes en aquest país són, si tenim en compte que el sou mitjà és el que és, el que és doncs és, són xifres molt, molt per i per tant el que estem demanant no és gravar classes mitjanes, ull, no, no distorsionem el mitjà, el missatge, sinó que el que estem demanant és gravar, sobretot, les classes més altes, en aquest sentit, no? que és superior a 90.000 euros o superior a 120.000 euros anuals. Però sempre són classes que tenen una nòmina, eh, no? eh, que estan controlats i que paguen en, molt, en molts d'aquests trams gairebé més de la meitat del que, del que ingressen. Sí, el que passa que en termes de progressivitat, si comparem amb el que es fan altres comunitats autònomes, veurem que en aquests trams, en els trams alts, doncs estem pràcticament a la cua. Eh? Per tant, amb, amb els tipus més baixos. I per això nosaltres diem, doncs, ja que en els trams baixos eh, el que fem és gravar al màxim, i som pràcticament els primers en termes de rànquing de comunitats autònomes, Apliquem el mateix rànquing en els trams alts i apliquem precisament els mateixos tipus que apliquen les altres comunitats autònomes. Espero haver-me ha explicat amb això. és a dir el que volem d'alguna manera és que s'apliqui el mateix pes, la mateixa pressió fiscal que suporten les classes baixes i les classes mitjanes, que també el suportin les classes altes en termes de progressivitat. Òbviament. Això vostès entenc que presentaran esmenes en aquest sentit, és a dir. Jo no sé quina tècnica Ho utilitzarem perquè com que repeteixo que el, el debat en, en els despatxos tancats, doncs, ha tingut tan poc recorregut. Jo crec que sobretot el que hem d'insistir és que aquest és un debat que ha de sortir al carrer, és un debat que ha de ser un debat social i que, com que no el guanyarem tancats en un despatx, doncs hem, de, hem de buscar quina és la fórmula per, per aconseguir-ho. Clar, però vostès què es manaran d'aquests pressupostos? Que nosaltres fem un, el, que, el que diem és que en un context de referèndum com el que nosaltres afrontarem en aquest 2017, no només hem de fer un referèndum, sinó que hem de plantejar com guanyar aquest referèndum. I com guanyar aquest referèndum vol dir aplegar al voltant de la idea de recuperar la sobirania com a país a major política social, major justícia social. És a dir, hem de fer una república que sigui atractiva de viure-hi. No? I hem d'explicar que hi haurà alguna cosa diferent del que estem uh, vivint ara. És a dir, si la República Catalana el que venem és que serà continuïtat de l'autonomisme, en termes socials, ben poca gent uh, aconseguirem atraure de tot aquest percentatge que ens falta. No? I una de les vies, evidentment, consisteix en dir que volem una fiscalitat més progressiva perquè volem construir un país on qui més té aporti més per garantir precisament uns serveis públics de qualitat, no? I un sector públic fort, en sanitat, en educació... Per tant, eh, si el Parlament, si en el tràmit parlamentari sobre el projecte que tenim ara sobre la taula i que està en principi eh, tancat, eh, mm -hmm. eh, no hi ha cap modificació, la CUP no dona suport a aquests pressupostos? Jo això, en aquests moments, eh, en què encara hem d'entrar sí. els pressupostos al, al Parlament, jo no tinc eh, cap capacitat per fer cap pronòstic perquè el que sobretot el que nosaltres tenim ganes és que passin coses en aquest país i que passin coses poden passar en molts sentits i en molts nivells. Què hauria de passar en aquests pressupostos perquè la CUP eh, comencés a pensar, bé, aquests sí que ja comencen és uns pressupostos als quals, eh, els hi, els hi podem donar suport. Jo penso que sobretot hem de pensar en això, no? Abans parlàvem del tema de la fiscalitat, jo a banda del tema de la fiscalitat hem de pensar també en construir un sector públic fort, no? I que sigui d'alguna manera hem d'anar revertint aquest procés, eh, gradual que hem anat visquent de privatització i de fer negoci a partir doncs, de la sanitat o dels serveis socials, no. I això no I per... està passant ja. Ara que diu sanitat, penso, en, penso amb el en el conseller. Jo crec que hi ha àmbits, Comín, com... eh? jo crec que hi ha àmbits concrets on efectivament amb, eh, hi ha hagut petits gestos i petites passes, eh? No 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 podem negar-ho això i i els pressupostos contenen algun d'aquests elements, per exemple quan s'aconsegueix que eh en la Llei d'Acompanyament hi hagi una un article que diu que aigua ester Llobregat si finalment el Suprem confirma la sentència que hi ha en aquests moments eh, vigent, doncs tornarà a mans públiques. Estem fent un pas eh, en aquest sentit. No? però ens sembla que és tot molt molt modest, que és tot molt gestual, molt simbòlic i que hem de fer passes més clares de definició del del model de país que volem construir. En tot cas, hores d'ara, el suport a la CUP als pressupostos del govern no està no està garantit, eh, de l'espera. No, no, no ho hem dit mai, no, eh? no ho dit mai. De fet, fem una votació de dos vots afirmatius mm -hmm. i vuit abstencions, que jo crec que és un és un clar senyal de que nosaltres aquests contes no són els nostres ni, ni volem legitimar-los políticament. Fem una lectura, diguem ne del moment excepcional i d'altres elements que hi ha sobre la taula, però no de, de la lletra petita dels el, pressupostos. El vot, la forma del vot sempre serà aquesta? Dos i vuit? En l'admissió de tràmits, sí. I, i després? Després eh, la CUP haurà de decidir quina posició pren en funció, en funció del que vagi passant en les properes setmanes, que, que, el que volem és que passin coses, perquè no podem oblidar en aquest sentit que el govern ho ha aturat tot pels pressupostos, no? en un moment tan important on, on parlem de referèndum, no? d'aquesta potencialitat democràtica que té el referèndum, resulta que el, el govern ha dit bueno, fins que no estiguin, fins que no hagueu votat 17 vegades els pressupostos no avançarem en cimera i no avançarem en, en construcció doncs, de la comissió d'experts internacional, etc. No? I això és, és dramàtic. Vostè dit, Vostè ha dit moltes vegades que aquest xantatge constant amb el referèndum s'ha d'acabar. Xantatge d'aquí, aquí, per què? Perquè jo crec que, que hi, ha, la, hi ha elements de la, de la gestió mm, diemne d'un govern que, que nosaltres més o menys podem entendre o podem arribar d'alguna manera a acceptar, no? però que a canvi de que se celebri el referèndum eh, se'ns obligui a acceptar un model determinat de pressupostos, jo crec que significa perdre de vista el que ens està demanant el país. O sigui, el referèndum no és una cosa de la CUP. El referèndum és una cosa del conjunt del país i és un element importantíssim, una eina que ha de servir per resoldre el conflicte democràtic que vivim amb l'Estat. I posar a preu això és lleig, és lleig i no està a l'altura del, que, del que nosaltres esperaríem. El pressing cup, que és una expressió que es va fer famosa, eh, el, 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 el noten? Jo crec que mai hem deixat de notar-lo. <laughs> és una, és, pràcticament en aquest país ja eh, vivim un context en el què la CUP és pràcticament culpable de tot el que passa. No? Escolti'm, senyor Sarelles, vostè deia hi ha una cosa molt important en aquests pressupostos, que és el, el marc, i, i justament parlava del referèndum. En el projecte que entrarà a govern, eh, en principi, sobre això, Lluís Salvador va voler ser molt menys explícit, però es parlava d'una partida per poder celebrar aquest referèndum i també partides posades en altres llocs que també el garanteixin. Òbviament, aquests comptes i aquestes partides poden ser impugnades per, per alguns dels partits o, o, o pel mateix govern estatal. Quina garantia tenen vostès en les negociacions que hi ha hagut fins ara de que hi ja haurà diners per, per poder finançar aquest referèndum. És a dir, si no m'equivoco, i no dic una bestiesa, crec que quan, quan hi va haver el 9-N, el 2014, no hi havia partida pressupostària per fer-lo. No? Per tant, és a dir, que hi, hagi, que hi hagi o no hi hagi partida, al final és un element eh, que jo crec que dona credibilitat, és a dir, si no tinguéssim partida en els pressupostos, no tindria credibilitat la proposta de referèndum, però si aquests pressupostos són impugnats, aquesta partida és suspesa, etc., jo crec que aquest govern ha d'estar en capacitat de, tenir, de tirar endavant igualment aquest, aquest referèndum, eh, perquè és un referèndum que l'haurem de fer sense l'autorització de l'Estat, això ho tenim, nosaltres ho tenim, ho tenim claríssim, i per tant eh, serà un, un acte de, de força democràtica que demanarà no només de l'actuació del govern, que hi haurà de ser, és imprescindible, però que demanarà també d'una mobilització social molt alta per garantir la celebració d'aquest referèndum. I com es fa un referèndum sense l'autorització de l'Estat que no sigui un nou n Bé, jo crec que, que d'entrada, el que l'element bàsic és deixar clar que serà vinculant el resultat. Aquest és un, és un element importantíssim. I de l'altre és buscar i, d'alguna manera, implicar el no en tota la fase prèvia, de, de debat, perquè nosaltres abans del referèndum hem d'aconseguir de, un debat eh, de molt de nivell no? i de, de, de molt alta implicació social sobre els avantatges del sí i els avantatges del no, i si nosaltres aconseguim implicar el no en la campanya, doncs haurem aconseguit implicar-lo també en la votació i això serà el que farà legítim, evidentment, el resultat vinculant i ho farà clarament diferent al nou, al N. I sincerament, senyor Sarrellas, quines possibilitats tenen vostès d'implicar els partidaris de no eh, marxar d'Espanya en, en una campanya com aquesta? Bé, això té a veure molt amb el, amb el tema de la, de la credibilitat no? i de la capacitat que nosaltres tinguem per, per fer veure que aquest referèndum és real i va de, i va de veritat. no? Ah, S'ha conjunt... S ha, s ha escoltat és un conjunt... a vostè mateix eh? per fer veure que aquest referèndum va de veritat. No, per, per, deixar clar, per deixar clar que va de veritat. No? Jo crec que quan, per exemple, vam fer les eleccions del 27 de setembre, mm -hmm. eh, també s'impugnava, per dir d'alguna manera, des de l'unionisme, que no eren unes eleccions previsitàries, però en canvi Uh, bueno, jo vaig estar a la campanya, vosaltres també, sabeu com es va discutir moltíssim sobre el sí, sobre el no, com hi va intervenir doncs, la COE, l'Església Catòlica, Foment del Treball, a favor del, a favor del no, no. Bé, d'alguna manera, al final, quan tu fas creïble eh, uh, doncs, que això va de veritat i que tu implementaràs el resultat d'aquest referèndum, doncs, eh, uh, però no només tu sol, sinó amb aliances a nivell internacional, amb la implicació de molts agents i de molts actors, d'alguna doncs, manera el no es veu obligat a participar -hi. Per això nosaltres vam posar com a element importantíssim el tema de la cimera, no? de la cimera sí. de partits, organitzacions i actors eh, favorables doncs, al, al, dret a decidir. Que no és el pacte nacional pel dret a decidir, per vostès? No, és el, no, és, no, és aix... no, no té per què ser el pacte nacional pel dret a decidir. Po pot ser-ho i pot no ser-ho. No sé, en tot cas, aquesta cimera haurà de decidir com vol articular-se. No? Però nosaltres aquesta cimera la vam demanar la primera setmana d'octubre. Uh -huh i estem on estem i resulta que ha quedat congelada fins que no s'aprovin els pressupostos. Hòstia. Escolti'm, en aquest context, el president de la Generalitat, Carles Puigdemont, ha assegurat que valoraria positivament que l'Estat fes un pas cap a la bilateralitat amb Catalunya. Uh, hem sabut que l'altre dia, que es van veure amb Soraya Sain de Santa Maria en un acte de foment del treball, sembla que va haver-hi un petit apart d'uns minuts de la vicepresidenta del govern espanyol amb Carles Puigdemont, uh, parlant d'aquestes 46 demandes que li havia plantejat Puigdemont a Rajoy en el seu uh, moment. Uh, com, com es fa compatible o com, com creu la CUP o com veu la CUP d'alguna manera que es treballi des del Parlament i també des del govern amb un full de ruta no? i amb, amb l'horitzó del, del, del referèndum i alhora eh, es pugui dialogar i, i, i pactar sobre qüestions concretes amb el govern espanyol. No anant a la conferència de presidents, eh, però sí demanant una entrevista amb Soraya Sáenz de Santa Maria amb el vicepresident Junqueras. Això la CUP des, des de, des quin lloc observa? Clar, dir, el, el que ells busquen en cada un d'aquests espais, ho sabran ells, nosaltres no, no ho sabem, el que està clar és que l'única bilateralitat que nosaltres demanem a l'Estat és, eh, de, diguem de república catalana a monarquia espanyola. És a dir, com l'Estat garanteix la celebració del referèndum i com l'Estat garanteix que si en aquest referèndum guanya el sí, eh, farem un repartiment d'actius i passius de forma negociada, acordada i el més ràpid possible. Aquesta bilateralitat hi ha de ser, eh, evidentment, però més enllà d'aquests aquest, termes, nosaltres ja no tenim res a negociar amb el govern del PP. Si d'aquest referèndum cas que es faci eh, guanyés el no... Uh, quin és el, el pla B de la CUP. O, o quin és el... És a dir, aquesta bilateralitat no és una bila bilateralitat uh, obligada per qualsevol servidor polític, tenint en compte que el resultat del referèndum, i ara parlarem del CEO de la setmana passada, uh -huh. uh, no garanteix una victòria del sí. Doncs sí, si guanya el no, haurem de dissoldre el Parlament actual, convocar eleccions, i que aquesta majoria del no escollir qui ha de ser el govern i, d'alguna manera, els representants polítics que han de continuar, eh, diguem-ne, en l'autonomisme eh, espanyol. Uh, dèiem que la setmana passada hi va haver-hi dos estudis, eh? un del Centre d'Estudis d'Opinió i un altre de la Universitat uh, Autònoma. Els resultats eren, eren diferents i sensiblement diferents. Començant pel del CEO, uh, perdia l'opció d'un sí a una Catalunya independent uh, per molt poc. Ho dic perquè fa mesos, anys, que ens movem en uns sondejos que donen un resultat eh, de 50 50. Eh? Un, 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 una vegada guanya el sí, l'altra vegada eh, guanya el no. Sempre s'ha dit si, eh, si l'independentisme es desinflava, eh, si això era, era un sufler. Portem uns anys de sufler sostingut. Sí, està <laughs> podríem podríem dir-ho així. Mm, com com, com entoma la CUP una situació en què la ciutadania mm, no, no acaba de fer un, un tom gran ni cap a un sentit ni cap a l'altre? Jo crec que, que la, aquest, aquest, sondeig ens porta com a mínim a dues conclusions. Una, la importància de celebrar el referèndum per, per resoldre d'una vegada per totes, més enllà d'una enquesta o d'un sondeig, mm -hmm. que sabem les limitacions que tenen i com moltes vegades després no representen no? El, el, que acaba sortint en el procés electoral. Jo també penso molt amb tots els catalans i catalanes que estan a l'estranger, per exemple, no? gent que ha hagut de marxar fora per, per, per treballar, no? molta gent jove, etc que després sabem perquè es perden els vots pel camí, però, però sabem que aquesta gent ens doncs, vota independentista. No ho sé, és a dir, jo quan hi hagi la, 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 el referèndum de veritat vinculant, doncs veurem exactament què surt, però per tant, importància el referèndum, i segon, la necessitat de continuar treballant per anar ampliant aquesta, aquesta majoria social. O sigui, estem tan justos en el, en el 50 que nosaltres hem d'arribar al referèndum havent fet feina precisament en aquesta línia no? que nosaltres plantegem de, que, de qüestions de sentit comú matèria de, de justícia social i de demostrar que la república serà una oportunitat per fer coses que ara no fem i que no podem fer, doncs per anar atraient gent al, al discurs independentista i per anar-los implicant en un procés constituent que després haurem d'obrir. En aquestes mateixes enquestes, eh, que també hi havia enquestes sobre eleccions i sobre intenció de vot, la CUP eh, perd vots i, i representació. Per què mm -hmm. creu que passa això, senyor Salellas? Bé, jo... És una enquesta, eh? Sí, Però... sí, clar. Uh, D'entrada, nosaltres, en general, a les enquestes aquestes sempre sortim infrarepresentats. Infra I, per tant, la demoscòpia és la demoscòpia. Uh, I les eleccions són, són, són les eleccions. Uh, nosaltres hem, hem estat un actor, jo crec, o estem sent un actor durant aquesta legislatura amb un paper complex. I és cert eh, doncs, que a vegades la simplicitat no?, amb la que s'aborda doncs, el missatge polític doncs, nosaltres no aconseguim, no aconseguim arribar-hi perquè intentem generar un discurs molt més complex i tenint en compte molts, molts punts de vista que, que no són habituals. Jo, jo no, sé, no sé què passarà ni què... Nosaltres estem complint amb el que vam dir que que faríem el 27 de setembre, i aquest és el, el plantejament que nosaltres anem desenvolupant, més enllà de la, de la demoscòpia. La CUP contempla la possibilitat que si no es fa aquest, no se celebra aquest referèndum que vostè manté, que només pot ser unilateral perquè no serà acordat amb l'Estat, això sigui substituït altra vegada per unes eleccions? Nosaltres no ho contemplem no ho contemplem perquè pensem que seria d'alguna manera un frau el, el plantejament no, amb el que es va anar a les eleccions del 27 de setembre i el plantejament amb què hem treballat durant, durant aquesta legislatura. Això només es pot resoldre amb referèndum i de moment Carles Puigdemont no, amb, aquella, amb aquell dilema resol amb el referèndum o referèndum. I això és el que, el que tenim ara sobre la taula. Anar a unes eleccions una altra vegada amb, amb, amb l'esquema autonomista, amb uns partits que es presenten fent un plantejament no, plebiscitari, uns altres que no... Eh, tot això no, no portaria lloc. Tot això d'anar a les constituents sense abans haver fet la ruptura amb l'Estat, jo crec que no té cap mena de viabilitat. Però és que si no hi ha pressupostos, eh, s'hi anirà directament a eleccions. I això és a dir, perquè estem en una mena de, de bucle eh, que, que, que acaba, acaba a aterrar sempre a la CUP, senyor Salellas. Sí, sí, som, som, perfectament conscients. Ja veurem, veurem com acaba això, els pressupostos. Escolti'm, parlant de bilateralitats, uh, la setmana passada vam assistir a un relleu al capdavant de la delegació del govern a Catalunya. Aquest matí pren possessió Enric Milló en substitució de Llanos de Luna. D'aquí, per cert, en parlarem ara un momentet perquè, perquè la, aquesta delegació del govern està darrere de moltes de les denúncies, uh, sobretot a municipis, que han portat uns quants casos relacionats amb el procés uh -huh. i postigrotes i vostè és advocat d'alguns dels seus uh, casos. Però vaja, esperen esperen alguna cosa d'Enric en Millor com a nou delegat del govern? Cap ni una. Uh, tenim clar que el paper d'aquest senyor és continuar nos enviant als tribunals, continuar-nos enviant, diem-ne d'guna manera la màquina repressiva de l'estat espanyol i doncs, encara que sigui en català i no en castellà, doncs la repressió de repressió i per tant sabem que el seu paper únic i exclusivament és la de destruir i desmuntar el, movi el moviment independentista i per tant, nosaltres ens el continuarem mirant de la mateixa manera que miràvem a la senyora Llamas de Luna. Per cert, l'AMI ha proposat que tots els càrrecs electes dels municipis de Catalunya eh, treballin el dia 6 de desembre. Eh, pel que fa als funcionaris, s'ha decidit deixar-los al marge d'aquesta crida. Què faran els ajuntaments de la CUP el dia 6 de desembre, dia de la Constitució? Doncs obrirem. Obrirem i participarem d'aquest acte de sobirania municipal, no? construïda des de baix de, per deixar clar doncs, que aquesta Constitució no ens representa i que el que volem nosaltres és obrir un procés constituent amb la República Catalana. Pel que fa a casos que ja estan als tribunals, tenim el de l'alcaldessa de Berga i el de Joan Coma, els dos se'l representa vostè com a, com a advocat. Uh -huh. Com estan aquests, aquests dos casos després de que l'alcaldessa eh, finalment fos portada declarar, i Joan Coma, que és a l'Audiència Nacional, en principi s'està estem... pendent de veure què passa. Doncs, eh, efectivament, en el cas de la Montserrat Venturós, el que estem és a l'espera de, de que el jutge, un cop hagi tancat la investigació, decideixi si aquest tema va a judici o no va uh -huh. a judici. I en el cas de Joan Coma, el que estem és a l'espera que l'Audiència Nacional acabi de rebre els informes dels diferents cossos policials que es van demanar sobre les seves declaracions el dia no, que havia d'anar a a declarar i, en, i a l'espera doncs, que un cop això hagi, hagi estat complimentat es procedeixi, suposem, doncs, a la seva conducció eh, forçada cap a, cap a l'Audiència Nacional a, a declarar. Uh, unes declaracions seves van aixecar força polseguera, senyor Salelles, el dia que els Mossos van anar a buscar amb Montse, Montserrat Venturós a, a casa seva. Després, en una entrevista al Regió 7, l'excap de Mossos de, de Berguedà, Eduard Cuenca, assegurava que n'havia parlat moltes vegades amb l'alcaldessa de quan s'hagués de produir aquest moment. Ell, de fet, reconeixia que és un moment incòmode per tothom, però ella sabia que s'havia de fer i sempre havíem parlat que ho faríem de la manera menys lesiva uh, per, per tothom. Um, la seva crítica, uh, ho dic perquè no sé si va ser ben entesa o no, i, i voldria aprofitar aquesta oportunitat per, per aclarir-ho. Era contra l'actuació dels Mossos, uh, era per l'hora, era uh, perquè vostès haguéssin preferit llums i taquígrafs en aquesta detenció, per tant, també d'alguna manera fer anar a l'aigua el seu molí. Què, què, què va passar aquell dia? Jo, jo, jo us agraeixo l'oportunitat de poder, d'alguna manera, concretar, no? perquè nosaltres la, la crítica mai l'hem fet als agents concrets de Mossos d'Esquadra, ni mai hem plantejat una crítica als funcionaris. Uh, qui vulgui llegir això està esbiaixant totalment el nostre, el nostre discurs. Nosaltres la crítica l'hem fet a Jordi Gené i Albert Batlle, com a màxims responsables del Departament d'Interior. Per què? Doncs perquè nosaltres pensem que en un, en un embat judicial com el que, com el que tenim i com el que ens vindrà, hauria de, garantir, haurien de garantir que els Mossos quedessin al marge precisament d'aquest embat, embat judicial i no posar-los al mig. I, per tant, Però quina que, opció tenien? L'opció que tenen, eh, d'entrada, perquè nosaltres eh, d'alguna manera puguem creure que realment no volen estar al mig o no volen posar els Mossos al mig de tot aquest conflicte, seria que demanessin a les autoritats judicials, i ho poden fer, que en aquests casos concrets, que són uns casos molt concrets, que els podem mm. llistar eh, utilitzant un altre cos, policial com a policia judicial. És a dir en aquest país passa que en operacions de corrupció mm. les fa guàrdia civil o les pot fer policia nacional en determinats àmbits i qui tria el cos policial és a l'autoritat judicial. Per tant, el que demanem és que interior demani a les autoritats judicials discuteu en deixeu Mossos d'Esquadra al marge, perquè aquest és un tema que com eh, una alcaldessa acabi el jutjat per haver posat una bandera independentista al balcó, doncs és un, és un tema que com a país ens sembla absolutament eh, lamentable. O que un regidor acabi a l'Audiència Nacional acusat de sedició per haver dit que per fer la, una truita s'han de trencar els ous, doncs és per tant tant a, a un moment polític en el que nosaltres no ens sentim gens representats que volem deixar el cos de Mossos d'Esquadra fora. Ara bé, Jordi Gené representa, d'alguna manera, eh, jo crec, el, una de les rèmores no, d'aquella antiga convergència clarament autonomista. Jo crec que és dels, de les peces més autonomistes que hi ha en el govern de Carles Puigdemont. I, i no està fent res per deixar Mossos d'Esquadra al marge. Eh, I pensem que aquí si pot posar molta imaginació sempre que hi hagi voluntat política. Quan no hi ha voluntat política, el que acaba passant és que quins ens ve a aplicar la repressió judicial espanyola és el cos de Mossos d'Esquadra. Com que Mirene Rigau, una de les persones que també estan causada pel, pel, en aquest cas per l'organització del 9 de novembre, va dir no, no jo si algú m'ha de venir a buscar prefereixo que siguin els Mossos. Doncs eh, no sé si això és un menú on cadascú ha de triar el cos policial que els ha d'anar a tenir, però jo penso que, més enllà de les decisions individuals, en una lectura de país, nosaltres hauríem d'intentar que el cos de Mossos d'Esquadra no fos qui ens vingui a detenir de matinada per portar-nos a l'Audiència Nacional. Benet Salella, gràcies per passar pels matins en aquests dies previs a l'aprovació dels pressupostos, que serà d'alguna manera el que acabarà desencadenant tot el que vingui al darrere, perquè efectivament ara està tot molt lligat a aquests, a aquests comptes que aprova el govern la setmana que ve, que no entraran al Parlament fins a finals de desembre i que després veurem quina és la seva evolució en el tràmit parlamentari. Gràcies i bon dia. Gràcies a vosaltres, bon dia. Que vagi molt bé. Són les 9 i